Vale. Ah, perfecte. Senyal que no anem bé. Val? Doncs recular i buscar el camí. Però hem intentat això. Vinga! Sort, companys! Acollim i acompanyem persones. Informem i assessorem en deutes relacionats amb habitatge, així com amb la llei d'estrangeria. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.